Amb més de 35.000 metres quadrats, la nova ubicació dels Encants ja està a punt per obrir portes el proper 25 de setembre. El recinte acollirà 281 parades i botigues que a més ampliaran el seu horari. Tot i obrir els mateixos dies de la setmana, dilluns, dimecres, divendres i dissabte, el nou mercat no tancarà fins a les 8 de la tarda. A banda, també oferirà nous serveis als clients. I ja no només amb places d'aparcament, que dia avui no existien, fins a 270, a més, doncs, tenim un espai de restauració que fa que tingui un atractiu addicional. Hem reordenat o hem endreçat determinades qüestions, com era un espai emblemàtic i que és el que ens queda a les nostres esquenes, com és la plaça La Subhasta, que continuarà mantenint. Prop de 90.000 persones compren setmanalment en el mercat, que genera 700 llocs de treball. Amb les noves instal·lacions i l'ampliació d'horari, s'espera atreure més ciutadans i augmentar els llocs de feina. Aquest equipament serà una referència en el projecte de transformació de les Glòries. Això no és un edifici, sinó que és un espai públic dedicat a una activitat econòmica que millorarà econòmicament, socialment, culturalment, tot Barcelona i específicament la plaça de les Glòries Catalanes, que a més esdevindrà, amb les modificacions que s'hi faran ben aviat, la veritable plaça central, la gran plaça de Barcelona. Amb motiu de la inauguració, el proper dissabte 28 de setembre, el nou mercat s'omplirà d'espectacles i música en viu.